Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió local. Les eleccions de diumenge passat han deixat diversos interrogants, alguns dels quals haurien de trobar resposta abans del 13 de juny, dia que es constituiran els nous ajuntaments. Aquests comicis han constatat diverses coses. La primera és el creixement de les forces d'esquerra i, per l'altra banda, a la comarca de la Garrotxa, el canvi d'alcaldia en municipis on històricament havien estat governats per les mateixes forces o pel mateix color polític. A Olot, com saben, la fotografia també ha canviat substancialment. CiU és la llista més votada, però no ha aconseguit la majoria necessària per poder governar en solitari. Per tant, és l'hora dels pactes i avui el que volem fer és començar a intuir, a insinuar quins poden ser els futurs pactes que poden donar la governabilitat a la capital de la Garrotxa. Per debatre hem convidat a les 5 persones que representen l'Ajuntament d'Olot d'ençà dels resultats de les eleccions. Són les 5 forces polítiques que han aconseguit representació en aquests comicis. Josep Berga, per Convergència i Unió, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Albert. Pere Gómez, per Esquerra Republicana de Catalunya, benvingut de nou. Moltes gràcies. Jaume Mir, per al Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. Gràcies per ser aquí. Mireia Tresserras, representant de la CUP, benvinguda, gràcies per acompanyar-nos també, i Xavier Garcia d'Olot en Comú. Gràcies per ser-hi també. Gràcies a vosaltres. Ara que ja han passat unes quantes hores i que han pogut reposar una mica, pair els resultats, parlar-ho amb els seus, en fred, quina és la valoració d'aquests comicis? Senyor Berga, si vol començar. Home, després del cansament del dia de la jornada electoral, que estàvem aquí descobrint els resultats gairebé en directe, encara no han passat poquíssimes hores, per tant, fa molt poc. La veritat és que nosaltres el que estem és satisfets i agraïts per aquesta confiança que una majoria de lotins ens ha donat i aquests nous regidors que ens donen una còmoda posició destacada per davant dels altres grups, per tant, contents. Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Gómez, ha triplicat el resultat a Olot. Sí, estem fent l'anàlisi un parell de dies després. Estem bastant a la mateixa línia del que dèiem en calent, és a dir, estem molt contents que hi ha una majoria de partits d'esquerres a l'Ajuntament i que hi ha dues formacions de dreta i d'extrema dreta que estaven a l'Ajuntament fins ara, que encara hi són, en funcions, però que en el proper Ajuntament no hi seran i estem molt contents per moltes altres coses, però per això també. Molt bé. Senyor Mir, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, aquests comicis els han donat la meitat dels vots que havien tingut ara fa 4 anys. La valoració, la reflexió després d'aquestes hores, quina és? Bé, evidentment, quan hi ha grups que estan satisfets, n'hi ha que no. Nosaltres, evidentment, no estem satisfets amb els resultats que hem obtingut. Sí estem satisfets amb l'equip de gent que hem format, amb la campanya que hem fet, amb les propostes que hem presentat en la ciutat d'Olot, no? Una mica en el sentit de hem intentat enfocar la nostra campanya en propostes i en clau local i al final segurament no hem sabut transmetre prou bé aquest missatge. Molt bé. Aquestes són les 3 forces que de fet ja tenien abans representació a l'Ajuntament d'Olot. N'hi ha 2 de noves que s'incorporaran al consistori a partir del 13 de juny. És la candidatura d'Unitat Popular i avui ens acompanya Mireia Tresserras. Gràcies de nou per ser aquí. Vosaltres. Quina reflexió feu després d'aquests resultats? Bé, nosaltres estem molt contents de no estar a l'Ajuntament a tenir 3 regidores o lluitadores, que ens agrada dir. Estem, evidentment, molt contents, 1.524 persones que ens han donat el vot, a qui els hi volem agrair, i intentarem aportar el que és el nostre programa, una manera de treballar diferent, una mica la nova política, el que nosaltres diem treballar des de l'Assemblea, des dels sistemes participatius i inclusius, i que això es noti a l'Ajuntament. Molt bé, tindrem l'oportunitat de veure aquesta nova política. I Olot en Comú és l'altra força, avui representada pel senyor Garcia. El balanç després d'aconseguir aquest regidor a Olot, quin és? Per nosaltres, aquestes eleccions han vingut farcides de bones notícies. Una és la desaparició de Plataforma per Catalunya, que em sembla que és una mostra de maduresa i de salut política. Voldríem agrair, en aquest sentit, el paper que ha fet la Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que ens sembla important amb els resultats que han tingut. La no entrada del PP també ens satisfà, no tant per la persona, per la Júlia, sinó per la política d'aquest partit i per les seves formes. Els bons resultats, com s'ha dit, dels companys de la CUP i d'Esquerra, la nostra entrada, evidentment, i que Convergència pràcticament s'han mantingut els mateixos resultats
i el que es configura és una majoria de partits que d'alguna manera interpretem que estan pel canvi, que són el 52% en contra del 37 i escaig de Convergència. Molt bé, feta aquesta primera valoració, precisament començarem per aquí, perquè la primera lectura és aquesta, que Convergència i Unió és la força més votada, de fet ha aconseguit fins i tot més vots, més percentatge de vots que les últimes eleccions, però per allò de la llei d'on, al final li resta aquest regidor, i dels 10 que tenia fins ara en tindrà 9. Però segueix sent la llista més votada. Aquest és un debat que s'ha fet moltes vegades. Si al final en un consistori s'ha de donar suport o hauria de governar aquell qui ha tret millors resultats, però tot és obert, perquè la llei el que permet és que vostès puguin fer pactes. Per tant, la primera pregunta que els faig és aquesta. Respectaran la llista més votada? Creuen que ha de ser així? Qui vol començar? Jo mateix, si vols. Senyor Gómez. Depèn. De què depèn? De moltes coses. I me les La diu? llista més votada, com bé saps, és una qüestió interna i també és una qüestió de llei electoral. És a dir, si les altres forces no arriben a sumar majoria absoluta, la llista més votada és la que acaba tenint l'alcaldia. I a partir d'aquí hi ha una conseqüència de dir, bueno, respectem la llista més votada. Doncs depèn de si la llista més votada és capaç d'arribar a pactes que no arriba a majoria absoluta, és capaç de tenir prou cintura per pactar amb altres o no, i si els altres que no arriben, que no són la força més votada, doncs són capaços d'arribar a pactes i arribar a ser majoria absoluta, doncs com que no hi ha segona volta, el joc que tenim amb l'actual sistema electoral, que segurament és revisable, però el joc que tenim és aquest. Si la llista més votada no té majoria absoluta, doncs s'han de fer pactes. Nosaltres ho hem dit des del primer moment, que ens agradaria molt que no hi hagués. Està obert a pactes. Només faltaria, sempre. Pactes, em refereixo que puguin desbancar Convergència. Encara que fos jo la llista més votada i que jo tingués majoria absoluta, sempre estaria obert a pactes. Molt bé, senyor Mir. Efectivament, coincidim perfectament. La legislació i l'aritmètica de l'Ajuntament d'Olot permeten pactes i, per tant, jo crec que és la nostra obligació tenir-los en compte i esgotar les possibilitats que aquests ens donguin, no? Evidentment, nosaltres no prendem la iniciativa perquè no ens toca, hem tingut 3 regidors i, per tant, hi ha forces molt més votades que la nostra, que segurament aquí hauran de prendre la iniciativa si creuen que això ha d'anar endavant. Nosaltres sí que en l'anàlisi preveiem 3 possibles escenaris. Seria un pacte, diguem-ne, nacionalista, Esquerra Republicana, CUP i CiU, que seria una possibilitat. També hi ha una suma que és d'esquerres, que és una possibilitat que seria els 4 grups d'esquerres que obtindrien majoria absoluta, i després n'hi ha un altre que és, evidentment, un govern de Convergència i Unió, que és la llista més votada, evidentment amb suports puntuals. Quina és la nostra proposta aquí? Obert a tot. Escoltarem totes les propostes que en facin, fins i tot de poder recolzar determinats projectes puntuals si és que Convergència i Unió acaba tinguent el govern de la ciutat. Senyor Garcia. En primer lloc, el creixement de CiU és del 0,39%, per tant, pràcticament podem dir que s'han quedat allà mateix. Legalment, el fet de ser la llista més votada no vol dir res, diu això, que és la llista més votada, però no necessàriament ha de ser el partit que governi. Jo per això els hi plantejava aquest punt de vista, és a dir, sabem que legalment és possible els pactes, però aquest és un debat no d'ara, de fa molts anys, de si s'ha de mantenir o no el suport amb la llista més votada. Si s'ha de permetre que governi la llista més votada. Nosaltres pensem que el que ha de prevaldre són les coincidències, és a dir, si hi ha més coincidència per governar d'una determinada manera que no d'una altra, pensem que això és el que ha de passar. I també pensem, a diferència del que acaba d'expressar el company del PSC, és que pensem que les eleccions municipals no s'han fet en clau nacional. Jo penso que, com he dit fa una estona... Ara hi anirem, aquí. No ens avancem als aconteixements. Anem per als pactes. Perdó, si em permets només acabar. Digui. Sí, que no eren en clau nacional i el que pensem és que el que s'ha expressat és la voluntat de canvi i d'una sèrie de necessitats socials que ha expressat la societat d'Olot. Senyor Berga? No, nosaltres, a veure, jo penso que no hem de decidir. Nosaltres pensem que l'aritmètica és una cosa i els programes són l'altra. Nosaltres posem el reforç i l'accent en el programa, en el que són les nostres, diríem, línies vermelles. Si la gent ens ha votat és perquè ens ha votat... I quines són les línies vermelles de la CUP? El programa de la CUP, ho sabeu tots, és el tema d'habitatge, desnonaments zeros, pobresa zero, pobresa energètica zero, consultes populars i vinculants, pressupostos
participatius, transparència a l'Ajuntament, tot això... Independència? També, però per canviar-ho tot. Clar, per nosaltres la independència no és la fi. És sine qua non? La independència és el camí, és una eina que va en costat, o sigui, va en paral·lel per la CUP, la independència va en paral·lel als temes socials. No és la fi, o sigui, evidentment la CUP sempre ha estat independentista, però és per canviar les coses, és per canviar el model. D'acord, senyor Berga, falta vostè per acabar-hi de dir la seva. Nosaltres és obvi que sí que respectarem la llista més votada, perquè som la llista més votada, per tant aquest tema ni ens el plantegem. Sí, però el fet de que pugui haver un govern d'esquerres, és evident, vostè també s'ho planteja i ho entendria? Ho entendria que fos així? Al mateix moment que estan apareixent en pantalla doncs, el nombre de regidors que té cada formació polític, inevitablement, quan fa uns anys que et dediques a això, doncs comences a fer sumes i restes perquè totes les possibilitats estan obertes i sabem que és una cosa que no passaria per primera vegada, és a dir, forma part del joc democràtic i per tant ja es pot també dir que estem en un moment molt primerenc encara, molt poques hores dels resultats finals. Ara s'han d'obrir tot un torn de converses, no només de nosaltres envers la resta de partits, sinó que tots els partits entre ells, i al final el que hem de posar per davant és això, la ciutat, crec que en aquest moment també el país, perquè el país també és important, no coincideixo en que només sigui en clau social que s'hagi votat, i finalment la coincidència de programes. I vostès amb qui se sentirien més còmode? Nosaltres ens podem sentir còmodes absolutament amb tothom a partir dels programes, és a dir, el tema és aquest, és a dir, no és una qüestió de... Jo ara no m'atreviria a dir amb aquesta força més que amb una altra, el que passa és que és evident que hi ha forces polítiques amb les que tens més coincidències i a més el que també penseu que és una cosa que s'ha de tenir en compte, de la mateixa manera que som la llista més votada, hi ha forces que han tret més regidors que altres i això també és una cosa a considerar. I estarien disposats a pactar no només perquè els hi donguessin suport el dia de la investidura, sinó per formar govern amb algú? Probablement el dia de la investidura és el que té menys importància, deixa'm-ho dir així, és a dir, arribarem al 13 de juny que ens hi trobarem de seguida, perquè això falten poc més de 2 setmanes, però ara tinc prou experiència per saber que les dificultats apareixen no al cap d'un mes, sinó que apareixen al cap d'un any, al cap d'un any i mig, i és aquí on l'estabilitat. Nosaltres hem estat capaços durant 4 anys de governar en solitari, saps que tampoc teníem majoria absoluta, teníem només 10 dels 21 regidors i, no sé, per posar-te un exemple, els pressupostos, que és un tema vital, hem tingut només 2 vots en contra, els de Plataforma per Catalunya, en un dels 4 anys, la resta sempre hem aconseguit trobar... I amb això què ens està dient? Que vostè se sentiria més còmode amb un govern en minoria i amb acords puntuals? Tampoc, perquè jo no vull dir ni que estigui més ben minoria, perquè també et dona una estabilitat i una seguretat haver pactat amb un grup amb qui hi ha coincidències programàtiques i amb la manera de fer, perquè al final també t'he de dir que a les reunions setmanals que van apareixent sí que és important la ideologia, sí que és important el partit, però al final som un grup de persones els que prenem les decisions i si et sents còmodes amb aquestes, t'oblides de quina etiqueta porten. Bueno, nosaltres sempre diem que l'important és que estem tots aquí, suposo que coincidim, per treballar per millorar Olot i cadascú amb la seva ideologia i intentar fer-ho també com pot. Jo només volia fer un apunt, no només com s'ha referit en Pep, aquests 4 anys han governat amb minoria, amb 10, la situació que ens trobem ara amb aquestes eleccions són molt semblants a les del 2007. El 2007 el Partit dels Socialistes de Catalunya va començar governant amb 9 regidors i es va tirar endavant la ciutat. Vull dir que això dels pactes, doncs depèn, és relatiu. Depèn de si ens posem d'acord o no i si coincidim en moltes coses. I vostè també es podria sentir còmode amb tothom? I tant. Jo tinc un tarannà que acostumo a ser acomodatíssim. No sé si és el tarannà o la resposta fàcil. Intentar, no, tinc un tarannà que per anar bé intento acordar amb tothom el que convingui. Senyor Garcia, volia dir alguna cosa més? Sí, aquests 4 anys darrers de Convergència governant en minoria, cal dir que moltes vegades hi ha coses importants o per l'abstenció o amb el vot a favor del PP els ha facilitat aquesta feina. Em disculpareu els partits que heu estat presents, però em sembla que hi ha hagut una oposició que em penso que calia haver-li donat més força del que s'ha fet aquests 4 anys i està clar per les dades de Càritas o de Creu Roja les desigualtats socials durant aquests 4 anys s'han incrementat. Per tant, nosaltres insistim en que calen canviar aquestes polítiques i atendre la gent que està en una situació molt fumuda. Per al·lusions. He de discrepar, en tot cas, en Xavier Garcia, que a partir d'ara serà en els plens, jo no l'he vist mai a cap ple,
i us he de dir que no ha estat la crossa d'un partit com el PP la que ens ha permès tirar els pressupostos, ni tirar, més aviat ha estat una voluntat de diàleg constant, de consens, que sempre hem buscat en tots els partits. Vull dir que això no és cert que vam tirat endavant els nostres programes gràcies al vot del PP, sinó que en la majoria de casos ha estat gràcies a l'abstenció o al vot a favor de la majoria de forces. Molt breu. No és veritat que no he estat a cap ple, Josep. Vaig presentar una moció dels aturats de més de 40 anys i he estat amb altres quan hi ha hagut mobilitzacions o coses importants i he anat seguint la política municipal per altres canals també, Josep. Senyor Nir. Sí, a veure, el nostre escenari ideal, i ho dic clarament, seria un govern d'esquerres a la ciutat. Per nosaltres això seria l'escenari ideal, però no a qualsevol preu, sempre amb negociació de programes i propostes i deixant de banda altres temes. Pel que parlava ara en Xavier del tema de si hem set prou durs o no a l'oposició, jo crec que hem fet les propostes que ens semblava al nostre grup que es havien de tirar endavant i hem recolzat aquells projectes que des de l'equip de govern nosaltres creiem que eren bons per la ciutat. I lligant amb això, jo penso que quan siguem a l'Ajuntament i tinguem un alcalde sentat a la cadira, tots els grups que estem aquí penso que tenim l'obligació de fer la ciutat governable. I per tant, en aquells temes en què ens puguem posar d'acord, que en el programa són molts, hem d'estar tots a una i tirar la ciutat endavant. Bé, nosaltres pensem que el tema de la independència de les esquerres, hi ha un company de la CUP que ho diu sempre que les esquerres siguin independentistes i que la independència sigui d'esquerres. Per mi això és molt important, no? És a dir, si entenem ben bé el concepte. Això vol dir, doncs, que evidentment, en paral·lel a aquest concepte de la independència, com reitero, hi ha el tema de les desigualtats socials, que per nosaltres són claus, i entenem que aquests últims anys, evidentment, acords es poden fer de més, de menys, i amb més bona voluntat, evidentment, voluntat a governar i fer governar per la ciutat, penso que tots la tenim, però per nosaltres és important el fet de que hem estat 4 anys justament a l'altra banda, que diu de la barrera, fent més mocions que quasi els que estaven a dins l'Ajuntament, i hem aconseguit bastantes coses, o les hem portat nosaltres o a través d'alguna entitat. Per tant, a veure, es pot governar de moltes maneres, es pot governar des de l'oposició i també funciona, no vol dir atacar, sinó realment fer propostes de canvi. Per tant, jo em cenyeixo i em reitero en el programa. Per nosaltres és clau el programa i penso que és pel que la gent ens ha donat el seu vot de confiança perquè aquest programa, aquestes 400 propostes i més, siguin realitzables. Si em permeten, allò de les sumes, algú apuntava que hi havia 3 pactes possibles. Jo crec que n'hi ha fins a 5 de pactes possibles. Si volen vostès, hi ha algun que és molt complicat, però aquí tenim un possible pacte. Convergència Esquerra Republicana de Catalunya suma. Esquerra, PSC, la CUP i Olot en Comú també suma 12. Esquerra, PSC i la CUP també sumen 11 regidors. Convergència i el PSC també farien majoria amb 11 regidors i Convergència i la CUP també sumen amb 12 regidors. Per tant, jo crec que els escenaris són amplíssims. I Convergència en solitari també. Sí, estàvem parlant de pacte. Al final, senyor Vera, em creuré que el que volen és un govern en minoria. No, és veritat, i el govern en minoria, però parlant dels pactes, n'hi ha 5 de possibles pactes. Vostès em diran, potser sí que a l'hora de parlar de programes no ens avindrem amb segons quines teories. D'acord, però els pactes són 5 els possibles. Sí, jo havia demanat la paraula abans, més que res per subratllar el que dèiem, i també comentar-li al company Garcia. Bé, hi ha moltes maneres de fer oposició i nosaltres sempre hem defensat la política en positiu i allunyats del frontisme i de la picabaralla. I llavors estem d'acord que tenim un programa i és el programa amb el qual ens hem presentat a les eleccions i hem tingut tots els resultats que hem tingut, però que evidentment després s'ha d'analitzar quin és el resultat global i en funció d'això intentar que en la mesura del possible i en funció del resultat que tinguis, que hagis tingut, que la teva formació i les teves propostes hagin tingut, aconseguir obtenir dintre del pacte, tornem amb el pacte, aconseguir obtenir el més proper possible allò que tu havies plantejat. Si tu et tanques en banda i dius només hi ha el meu, difícilment arribarem al pacte. Fem una reflexió, diguem, que surt de les urnes. És a dir, la gent va a votar el diumenge i al final decideix quina llista és la més votada, la que menys, i hi ha un repartiment de regidors. Per tant, el suport es dona en aquell moment de les urnes. Ara estem parlant d'un possible pacte d'esquerres, en el qual estem plantejant que
posem per cas que una força que ha perdut la meitat dels vots, amb un altre que sí que els ha triplicat, però un altre que ha tret un sol regidor i un altre que en tingui 3, aquests puguin governar. Això s'entendria? És a dir, que amb tota aquesta trencadissa que hi ha hagut, amb aquesta fragmentació, això s'entendria? Que es pogués fer un govern d'aquestes característiques? Ho pregunto. Si s'arriba a un acord entre aquests, per què no? Que és possible, sí. Em És a dir, refereixo a l'hora dels suports. si aquestes 4 formacions han sigut capaços de posar-se d'acord, les 4 formacions, evidentment que no som totes 4 iguals, si no ens haguéssim presentat amb una llista conjunta i tenim el nostre electorat i tenim una manera de fer diferent. Però si després som capaços de posar-nos d'acord, esclar, igual que s'entendria que Convergència i Unió i Esquerra Republicana, que som, diguem-ne, antagònics, també ens posem d'acord. Clar que s'entendria. Jo penso que hi hauria gent que ho entendria i gent que no. Els nostres votants, i jo crec que els votants d'esquerres entendrien un pacte d'esquerra, evidentment, no, els que han votat Convergència no ho entendrien, no? Algú podria dir, doncs, si volien fer un pacte d'esquerres, haver-se presentat junts. Podríem haver-nos presentat junts, però hi ha idees diferents entre els grups i, per tant, sí que tenim molts punts en comú, però no els suficients com per fer una llista única. I aquí hi ha, per exemple, el tema d'independència, en el qual nosaltres no ens hi sentíem còmodes, per exemple, no? Com molt d'altres. Nosaltres pensem que, si considerem l'aspecte social, hi ha un bloc que és molt més factible de posar-se d'acord i que exclou a Convergència, i em sembla que si fossin capaços, com deia en Pere, de posar-nos d'acord sobre un programa de mínims que compartíssim i governar la ciutat, és perfectament factible. El que respecta a nosaltres personalment com a organització, diguéssim, per nosaltres només hi ha 2 possibilitats, no n'hi ha tantes com les matemàtiques. Una és aquest bloc de canvi progressista i que ens hi volguessin a dintre perquè matemàticament tampoc es necessitarien, per tant, o junts o que nosaltres també propugnaríem, si són capaços de posar-se d'acord ells, que ho fessin, i nosaltres, si no volguessin, a l'oposició. Per nosaltres només tenim o considerem aquestes 2 opcions. Nosaltres, el que evidentment, amb tan poc temps, com deia en Pep, és impossible haver decidit res, i evidentment nosaltres som assemblearis i per tant just avui tenim la primera assemblea oberta, però sí que jo penso que més enllà dels números, l'aritmètica i les opcions, Albert, hi ha el tema de la coherència, no? I de l'eix programàtic, i per mi el programa, i per tots els que som de la CUP, el programa és clau. Llavors, això no vol dir tancar-nos, al contrari, vull dir, la CUP és inclusiva, les assemblees són obertes, pot venir qui ens hagi votat i qui no ens hagi votat, i per tant, qui tingui ganes d'explicar el que proposa, doncs el convidem a venir a una assemblea oberta i que quedi clar i palès el que es proposa, el que es contraproposa, que quedi penjat a la web i que la gent, Olot, decideixi, perquè al final la política sembla això, et donen el vot, però llavors les decisions es fan a porta tancada. Permeti'm que ho cargolem una mica més, sí? Ho cargolem una mica més. Per tant, les opcions ja les anem descartant, diguem, Hi ha una opció de govern d'esquerres, però l'altra és si ens la mirem amb aquesta clau nacionalista cap al 27 de setembre, que aquest és el discurs que ara volíem introduir, no? Perquè si ho mirem des d'aquest punt de vista, les forces que a priori formarien govern són unes altres de molt diferents. Per tant, aquí què posem per davant? La ciutat exclusivament o la ciutat i, a més, el fet independentista? M'ho poden dir? Les 2 coses són importants i, a més, m'he de tornar a referir a les paraules d'en Xavier Garcia, amb les que estic en total desacord, de dir que el nostre no és un partit que li preocupin els temes socials. És que això no es pot dir amb aquesta lleugeresa. És que és increïble que es pugui dir el front dels que els importen els temes socials i els de que no. Vull dir, o quan ha fet l'afirmació de dir està demostrat que aquests darrers 4 anys ha augmentat la desigualtat social, doncs basada en no sé què, amb la seva intuïció, suposo, però vull dir que d'entrada el que tampoc voldria és ara entrar en un debat, perquè em penso que avui estem discutint una altra cosa, però he de fer aquest matís, perquè a mi personalment, per exemple, em molesta que em titllin d'antisocial, per dir-ho d'alguna manera, o que no tingui preocupacions pel patiment de les persones o pel patiment de la gent, o referir-se d'aquesta manera al nostre partit. És cert que en aquest moment cal afegir una nova... Bé, l'equació es complica amb unes eleccions molt properes que són el 27 de setembre, en què el país s'hi juga moltíssim. I aquí doncs, hem d'intentar, dintre de les nostres possibilitats, de mantenir la coherència o saber explicar molt bé les decisions que prenem perquè la gent entengui per què fem una cosa i no en fem una altra, perquè la veritat és que aquest eix nacional
federalista, deixa'm-ho dir d'aquesta manera, en dreta-esquerra, que és un eix que a mi m'encantaria dedicar-hi hores a parlar, perquè això de dreta-esquerra, aquesta simplicitat... Fem un altre dia, si de cas. Ho fem avui perquè potser se'ns anirà... No la comparteixo en absolut. El món és molt més complex que parlar de dretes i esquerres. Doncs és l'equació es complica, doncs amb això ho hem de saber explicar molt bé a la gent segons quines decisions acabem prenent entre nosaltres. I això ens afecta també a nosaltres. No sé si m'ha acabat de respondre la pregunta. No, el que també, jo inevitablement també t'he de dir que, vull dir, en aquest moment que estem abans, en els primers dies després de les eleccions i que ens reunim, que parlem, que arribem a acords, els acords no es prenen en un plató de televisió. Això em penso que ho pot entendre tothom i que els acords els haurem de prendre d'una manera que ens puguem dir les coses amb tota la franquesa. Bé, en fi, és una... Jo no els he demanat que es prengui l'acord aquí, per descomptat que no. Però sí que els hem convidat perquè, i entenc que si podem contribuir d'alguna manera, diguem... Jo, senyor Grossa, li contestaré clarament. Vinga, nosaltres, no sé per què sabia que m'ho diria. Clar, vostè demana que siguem allò... Clars i catalans. Nosaltres, si pactem amb algú, serà en clau de ciutat, sempre. Nosaltres som profundament catalanistes, tots aquí ho sabeu, però nosaltres el pacte de govern de la ciutat serà en programa i en propostes, clarament. Qui més es pronuncia sobre aquesta qüestió? Sí, senyor Garcia. Sí, una mica en part pel que manifestava en Josep de les dades o els comentaris que he fet dels aspectes socials, dir que no me'ls invento. Càritas ha presentat un informe no fa pas gaire setmanes i deia, doncs, entre altres dades, que més de 700 famílies han hagut de menester durant el 2014 ajuda d'aliments, i no solament deia això, sinó que deia que els últims anys la desigualtat social s'ha incrementat. Per tant, no m'estic inventant res, sinó són informes i dades d'altres organitzacions de la mateixa manera que... Són les dades de l'Ajuntament. Càritas és una col·laboració que té amb l'Ajuntament, amb el Consorci d'Acció Social, que gràcies a que tenim un centre de distribució d'aliments molt ben organitzat, que ha augmentat les hores de demanda, efectivament hem pogut donar encara més servei, hem pogut augmentar aquest servei, però escolti, Càritas és en col·laboració de l'Ajuntament que està fent això, vull dir, això no és una mostra de que augmenti la desigualtat social, això és una mostra de que augmenta la resposta que des de l'Ajuntament, juntament amb una entitat que és Càritas, donem a les necessitats d'urgència social. No, Josep, el que diu Càritas és que la desigualtat social s'incrementa, a part d'aquestes dades de famílies concretes, és que els darrers anys s'ha incrementat la desigualtat social. Perdó, Càritas Catalunya o Càritas Espanya o Càritas Olot? Càritas Garrotxa. Càritas Garrotxa no està en condicions de fer estudis com per afirmar, vull dir, això pot ser un comentari que pot haver agafat a partir d'un membre de Càritas, però la col·laboració que tenim amb Càritas és estreta i ens veiem contínuament. Amb Càritas col·laborem, com col·laborem amb la Creu Roja, com Mans per l'Acció Solidària, el teixit associatiu ens ajuda. Però no, és que no s'hi val fer servir les coses d'aquesta manera, vull dir, haurem d'aprendre a matisar les coses. Molt bé. Dit això, la pregunta que jo li feia sobre si hem d'anar per un govern en el qual hi hagi el factor independentista, si és imprescindible, vostè ja sé que dirà que no. Nosaltres, el grup d'organitzacions i de persones que conformem Olot en Comú, sí que hi ha un aspecte que coincidim, que és el dret a decidir, i després hi ha una pluralitat de posicions que va des de gent que defensa la independència a altres propostes. Però nosaltres, en el cas... I vostè què defensa? Personalment? Sí. Jo estic en la consulta, vaig votar sí, i en principi estaria per la independència a nivell personal. Per tant, però no és majoritari en el grup que estic. O sigui que la decisió que prengui el seu partit haurà de ser consensuada, no dependrà de vostè mateix. No, en aquest sentit, si aquest aspecte es posa de manifest a l'Ajuntament, hi haurà una consulta entre els nostres companys per veure-ho. I m'agradaria fer, en tot cas, una petita matització. I apel·lo a la memòria de les persones que durant la campanya electoral el tema independència pràcticament ha passat desapercebut perquè excepte alguna força política que ha fet una mica més d'incidència, algunes, i sobretot la més important... Li puc assegurar que no ha passat massa desapercebut. Jo diria que sí. Podríem recordar les hemeroteques i el convidem a veure els vídeos d'aquests dies perquè no ha passat desapercebut. He seguit molt la campanya i sé que alguns... Potser no l'ha seguit tota, senyor Garcia. Senyor Gómez. Ara no, estem a punt d'intuir un pacte entre Convergència i Unió i Olot en Comú, Després del debat aquest, segur que no sumem. No falta un encara.
Tots les variables s'han de tenir en compte. Estem parlant d'arribar a un acord per governar la ciutat d'Olot i, per tant, tot el que afecta a la ciutadania és important i s'ha de tenir present l'eix nacional i s'ha de tenir present, evidentment, l'eix social o més l'eix esquerra-dretes o com li vulgueu dir. A l'hora de pactar, que com deia el senyor Berga, doncs ho hem de fer més discretament, diguem-ne, amb més de detall, però sota clau. No pateixi, ja ens deixarem discutir entre vostès i que reuneixin, només faltaria. Ho farem. Només faltaria, però doncs ens ho explicaran ho també. tindrem present tot, sí. Quan surti la fumata bianca ja us ho explicarem. No ens facin estar molt pendents de la xemeneia molts dies. Senyora Tresserras. Només recordar, Xavier, que nosaltres, el tema d'independència, evidentment que posem l'accent als temes socials, però en la campanya electoral que van fer al mig de l'acte amb en Quim Arrufat va quedar molt clar, no?, que una mica que l'objectiu és que des dels municipis anem generant aquest procés cap a la independència, cap a aquesta emancipació social, no? Però i penso, i poso l'accent, i els companys del CUP, evidentment, estaran d'acord amb mi, perquè ara m'hi trobaré, però tot just no ens hem vist encara, que, evidentment, primer hem de resoldre els problemes de la ciutat, les desigualtats, la pobresa, el tema dels habitatges, no hi pot haver cap pis buit, no hi pot haver pobresa energètica que n'hi ha, i a partir d'aquí, evidentment, el 27 és una línia que tenim tots, però la CUP sempre ho ha dit, independència sí, però per canviar-ho tot. És a dir, no ens val aquest model capitalista, no ens val aquest model de desigualtats. Per tant, la condició perquè vostès negociïn amb algú és la independència, sí o no? No, no és només. No és només? No. O sigui, acceptarien una força que no tingués la independència com a objectiu? A veure, per nosaltres la base és el programa. Sí, però jo crec que li faig una pregunta que respon amb sí o no. Bueno, no ho sé. La base és el programa i la base és l'assemblea. Jo dic, estem oberts a que tothom vingui, ho expliqui i a que la ciutat olotina, tota, s'assabenti del que es proposa i de fins on un està disposat a cedir a l'altre i fins on un està disposat a regalar del programa o no regalar. Nosaltres, ja dic, tenim unes línies vermelles infranquejables. Però estem oberts. Hi ha una qüestió més enllà d'aquests temes ja de fons, que podríem entrar en polítiques socials, si són més importants, si menys, però hi ha una qüestió que diumenge en vam parlar, però així com altres vegades ha estat molt la protagonista aquest cop i hem entrat molt poc i voldríem aprofitar aquest debat per parlar-ne, que és la participació. Alguns dels candidats deien que seria molt important que es pogués arribar a un 70% de participació, no? Crec que era el senyor Guix quan ho deia. El 70% seria una marca alta, no? Seria una marca acceptable. Segurament, no només per vostè, sinó per tothom, ja afirmaríem aquí que un 70% del cens hagués anat a votar. Però no ha estat així. Tot i un increment d'un punt i mig, a la Garrotxa va ser del 60,8%, i a Olot la participació del 55,9%, un 56%. Però encara estem per sota d'aquests llindars que es marquen. I clar, la pregunta que fem és, aquesta vegada, que segons vostès es presentaven les forces que representen el poble i que representen les necessitats de tothom, com és que encara estem amb aquesta baixa participació? És a dir, encara hi ha una abstenció molt alta, que què li passa? Simplement no creu en lo de la democràcia, no està d'acord amb les forces polítiques que es presenten, al final tot és més del mateix? Què passa? Bueno, jo penso que tot és més del mateix, no. No nosaltres... No, jo plantejo. No, jo intento les diferents opcions que pot haver-hi. Nosaltres intentem això, fer de la política una manera que el poble es pugui pronunciar a l'Ajuntament i fer-la molt més, fer-la participativa. Bàsicament l'entenem així. Tanmateix, cal dir que no tothom té dret a vot encara. Nosaltres reclamem que tothom tingui dret a vot i això exclous un tant per cent bastant elevat de població. I també que no sabem si votaria o no. Tanmateix té el dret. Tanmateix hauria de tenir el dret. I d'altra banda, per altra banda, nosaltres diumenge ho vam veure, perquè a més fèiem d'apoderats i vam poder córrer per col·legis, moltíssima gent que potser era la primera vegada que votava perquè se l'havia animat a anar a votar, no trobava els col·legis, no sabia on havia d'anar a votar, no, realment, és a dir, jo penso que s'ha de fer molta pedagogia i la pedagogia, disculpa'm, no és només un programa de televisió en un institut, i amb tots els respectes a la voluntat de fer aquesta activitat. La pedagogia es fa des de baix... Almenys ho fem. Bueno, però no és la manera i tampoc hi estic d'acord. La pedagogia s'ha de fer, pedagogia política, s'ha de fer amb sistemes inclusius, participatius, apropar molt més la política a les persones perquè és el que viuen, és el que la ciutat, aquesta ciutat que tenim a darrere és la seva ciutat i per tant ha de ser molt més inclusiva. I ara, doncs en aquests anys hi ha hagut un sistema dels polítics i la gent i vota un cop cada 4 anys i delego el vot.
El vot no s'ha de delegar, el vot s'ha de lluitar, se l'ha de treballar. I això no resol un dia per l'altre. I si no, el 50% jo penso que ens diu això, ens diu que potser hem fet malament les coses fins ara i cal canviar i cal fer pedagogia perquè tothom realment exerceixi aquest dret que ens ha costat tant. Amb una cosa puc estar d'acord amb vostè, que això ho hem de fer-ho entre tots i fins i tot els mitjans de comunicació. I jo penso que precisament aquest hi participa d'una manera decisiva. I haurien hagut de veure les cares, per exemple, dels joves que van participar en el sondeig d'Olot Televisió de diumenge, joves que encara no havien d'anar a votar, i com seguien l'escrutini i com en seguia el programa. Per tant, hi podem estar més d'acord o menys d'acord, segur que ens equivoquem i segur que ho podem millorar, però que un mitjà de comunicació s'apropi a un centre educatiu amb la voluntat d'apropar la política municipal, disculpi, és la responsabilitat d'aquest director, és per mi més que encertat i ho repetirem. Per mi no és encertat, Albert, però bueno, evidentment això és casa teu. No, i vostè pot dir el que vulgui, jo simplement... Penso que no resol un dia anar un institut amb els nanos... Hem de fer moltes més de coses. I no resol, primer perquè no és la manera i s'ha de fer des de la base, s'ha de fer a llarg termini i, com deia abans, formigueta, allò que deia... Aquesta és la base, els que encara no voten, aquesta és la base. S'ha de fer ben fet. Bastant d'acord amb el que deia la Mireia. Clar, d'avui per demà no ho resoldrem això i, evidentment, el mal que tenim és un sistema electoral que dificulta la participació ciutadana i que ens demana que cridem a votar un cop cada 4 anys. I també molt d'acord amb el que deies tu, s'ha de fer la formigueta i s'ha d'anar implementant una sèrie d'accions que acostin, especialment als joves, que jo que sóc professor ho noto, cada cop estan més allunyats de la política, i per tant està molt bé que des de fora dels instituts, perquè des de dintre no seria ètic, des de fora dels instituts s'intentin implementar accions en els centres educatius on hi ha joves perquè s'interessin per la política. De totes maneres, deixa'm agafar la part positiva, que és el que vaig subratllar l'altre dia. Evidentment que no ens agrada un 56%, però com a mínim és un punt i una mica més per sobre, i per tant la tendència aquella que teníem a la baixa doncs l'hem revertit, i a més hi ha un canvi molt gran de vots en blanc i de vots nuls que s'han reduït en 3%, és a dir, fins i tot dintre de la participació que hi va haver fa 4 anys, una part important era vots en blanc i vots nuls, ara en canvi és una part molt més reduïda. Bueno, de mica en mica, però sobretot canviar la política, canviar la manera de fer, que nosaltres ho hem intentat des de sempre, fer-ho més participatiu, fer que la gent pugui col·laborar en la política i veure's útil. Per tant, buscar estratègies perquè la gent participi més de la política. Referèndums, consultes, obrir l'Ajuntament, que dèiem en el programa. Jo crec que l'element fonamental aquí és el desprestigi general que hi ha de la política, no a nivell local, sinó a nivell de l'estat espanyol i de Catalunya, en tots els temes de corrupció, etc. I això fa molt de mal. Estic absolutament d'acord amb la senyora Teresa Serres de ser més propers al ciutadà. No podem allò cada 4 anys, quan faltin 3 mesos, anar-los a veure, sinó que hem de fer l'esforç. Per tant, mea culpa, que potser no hem estat prou propers en aquests 4 anys i hem de solucionar això. Pel que fa al programa TV Olot, jo crec que és una iniciativa encertada, potser no el format, no sé si ha d'anar només un, però en tot cas acostar la política a l'estudiant, jo com a professor penso que és una iniciativa interessant. Ens passem, la por d'aquella de passar-se de frenada, segurament. I fins i tot arrel d'això he tingut en les meves classes alguna discussió sobre aquest tema amb els alumnes, el qual considero que és molt interessant. Això és bo. Senyor Garcia. Amb el tema de la participació en aquestes eleccions, una petita part, segur que tenim nosaltres la culpa, és una organització que es va muntar, diguéssim, en poc temps com per contactar amb les persones, donar-nos a conèixer i poder fer participar a més persones en aquest procés. Això seria una part. L'altra, per això quan comentava que jo trobava que l'oposició havia jugat un paper fluix, era també amb la mateixa línia que la Mireia, és a dir, hi ha poca participació durant aquests 4 anys, per no dir gairebé nul·la, en les decisions que s'han pres amb les coses importants a l'Ajuntament. Hi ha poca transparència, només cal veure la web per veure que la informació és pràcticament inexistent i no ho facilita. És a dir, només canviant moltes coses, però entre altres coses transparència i participació, jo em penso que són coses que farem que s'acosti la gent a la política i no votant cada 4 anys, com deia la Mireia. Senyor Berga. Bueno, la bona notícia és que ha augmentat, ho ha comentat el company d'Esquerra Republicana, ha augmentat la participació, per tant aquesta és la bona notícia.
La mala notícia són tot el desprestigi de la política, els casos de corrupció, tota una sèrie de coses, el anar a votar no serveix per res, tot quedarà igual, aquesta impotència que ha fet que la gent s'hagi anat apartant del fet d'anar a votar. Un poc que fa el company d'Olot en Comú, veig que comença bé el mandat, és a dir, ara la culpa serà de la web de l'Ajuntament. Fantàstic, és igual, deixem-ho aquí. En tot cas, no crec que sigui la web de l'Ajuntament la que sigui gens responsable de que els índexs de participació siguin baixos o siguin més alts. Que es pot millorar amb la transparència, per descomptat, amb el bon govern. Aquesta és una cosa que jo penso que en aquest moment tots la incorporem en els nostres programes. Realment les noves tecnologies permeten un ús molt diferent del tractament de la informació, fer-lo d'una manera molt més visible. Són coses que durant aquests 4 anys els ajuntaments amb més recursos ja ho han posat en funcionament i em penso que tots nosaltres ho tenim. Fins i tot la darrera modificació de crèdit que els que ja hi estem van posar-hi, van poder deixar-hi els diners per fer una web que ens permeti fer totes aquestes coses. Vol afegir alguna cosa més, senyor Garcia? Bueno, molt ràpidament ja. Molt ràpid. Feia la referència a la web perquè l'únic procés participatiu que almenys jo en tinc coneixement és els usos de l'antic hospital d'Olot i realment costava moltíssim trobar a la web aquesta participació. És a dir, a no ser que ho sapiguessis, difícilment hi podies accedir i d'aquí la poca participació de les persones individuals, perquè les entitats sí que han participat perquè el procés constituent i altres entitats ho han impulsat i al final ha estat un procés participatiu, però no perquè ho hagi facilitat l'Ajuntament, sinó a pesar de l'Ajuntament. I ja per acabar-ho. El procés constituent va quedar encallat a l'hora de contactar amb les entitats i va ser quan van venir a l'Ajuntament i a través del Consorci d'Acció Social, amb el suport que tenim a l'associacionisme, que van poder fer arribar l'enquesta a totes aquestes grup d'entitats que finalment van respondre. Xavier, ho sento, però hi ha informacions que les has de tenir més fiables abans de pronunciar-les en veu alta. Això també ho vas dir el dia del debat del Turín i vas faltar una mica el que és la realitat. Molt bé, avui tampoc ens volem passar allò de frenada, una altra vegada, amb un debat postelectoral, després de 15 dies que els telespectadors han tingut molta política municipal i potser els hem de deixar reposar una mica i pair-ho. En tot cas, avui els volíem convidar tots 5, perquè són els regidors o els cas visibles de les forces polítiques que tindran representació a l'Ajuntament d'Olot els propers 4 anys. Vostès ja podran participar en les iniciatives que fem, si s'escau, en els instituts, per tant, tindran les portes obertes. Que ens convidaves al debat. No, i aquí també, però que parlàvem d'aquesta qüestió, aquí també. De fet, el que procurem fer cada vegada és, com a mínim, una vegada pel mandat, és reunir-los a tots i passar una mica dels comptes i veure l'estat de la situació. I això ho farem a mitjans mandat. I si volen fer-ho abans, també ho farem abans. I si hi ha moltes iniciatives per fer-ho, també estem oberts a que proposin iniciatives per poder-nos obrir a la política municipal, que per això estem. O sigui, no en tinguin cap dubte. Per tant, suposo que ja ens veurem el 13 de juny, que tinguin tots un bon mandat i aquí ens tenen per qualsevol cosa. Molt bé. Moltes gràcies i fins aviat. Gràcies també des de casa per seguir-nos. Aquest ha estat el debat postelectoral, una reflexió després de molts dies de campanya, després d'una nit electoral que va ser molt llarga, molt intensa, i avui hem intentat ordenar, o com a mínim deixar entreveure com poden anar les coses a l'Ajuntament d'Olot els propers 4 anys. Tornem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Adéu-siau.